municipis és un espai amb molta biodiversitat, és a dir, que trobem una gran quantitat i varietat d'animals i de plantes, però aquests es troben influenciats de manera negativa per les actuacions humanes, entre les quals destaquen la contaminació i les espècies invasores. Pel que fa a la contaminació, aquesta es deu principalment a l'ús excessiu d'adobs nitrogenats per l'agricultura, però també a que part de la població encara percep el riu com un abocador, trobant així enderrocs i deixalles repartits per tot arreu. Per altra part, tenim el greu problema de les espècies invasores, és a dir, aquells éssers vius que provenen d'altres llocs però que s'han adaptat a viure al riu i que ocasionen nombrosos problemes a les nostres plantes i animals, degut, per exemple, a la competència per recursos com l'aliment o el refugi, i també degut a la propagació de malalties. Entre les espècies invasores més fàcils de trobar tenim la canya, el peix sol i la tortuga de Florida. Com hem observat, aquests impactes es troben estretament lligats a les activitats humanes. Per tant, requereixen de la participació de tota la societat per tal d'aconseguir la seva solució.